senza llibre? Sí, sense llibre. Vale, Josep. El teu, el teu. El meu, 69, 71, 74, 75. Sí. Sense llibre? Sense llibre. Aquest serà el teu. Vens a fer la ronda? Ah, molt bé. Això quan ho ha fet un moment? Sí, jo encara vaig amb aquella de mà. Vist ara? No. Té ara. Ai, Tomàs! Sí, sí, sí. Que així puc quedar a Sant Vicenç i apagar el mateix. Això no et veia, Marta. Sí, Marta, això és un ampli. Ja marxem. No, no, Maria, no, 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 això us ho anirem trobant, vale. Us l'heu d'anar guanyant. Per si. Gràcies. Ara, que vagi bé. Sí. Bon dia. Quan som? Ja l'he portat a l'arcari. Ah, ah, val, val. Mira. Ara no. Pots pegar pequeny. Bon dia. Hola, bon dia. Bé. Heu de tallar la cantificació? Ah, de dalt. Això, el tros de dalt i el torneu a la mesa. Molt bé. Què tal? A pot xocolata? Què ha cantat? Començant a caminar, no? Sí. Mira, Estef, jo havia menjat, Jaume. Endavant. Sí, gràcies. Hola. Què passa? Què tal? Nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després. Balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort. Digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més. No et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop.
cinquena diran, res ha estat com esperava. Mira, tot ens ha volgut canviar, però entre somnis hem trobat el millor de cada casa. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Que els importants són els que van passant. Camina.
Jaume! Noia! Ai, doncs bueno, vale. Bé, espera't. Donaré algú. Dono fe de que has complert, eh? No, gràcies. Que no se la menys. Un moment, eh? No hi canti. Ah, ja han passat el dia, Maria. Sí, sí. Vaya peces.